Bon dia, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. És un plaer per mi, en nom de la directora del Centre d'Estudis, que avui tenia un compromís fora de Barcelona ineludible que li impedia estar aquí, doncs donar-vos la benvinguda a totes i a tots. M'acompanyen en aquesta taula inaugural en Josep Maria Tamarit, president de l'Associació Catalana de Victimologia, la Societat Catalana de Victimologia, i la senyora Vicky Bernadet, que és la presidenta de la Fundació Vicky Bernadet. Encantats que esteu aquí. És un goig veure aquesta sala tan plena i sobretot amb una vuitena edició. Fins a última hora hem tingut la previsió de tenir un parell de sales més on poder retransmetre en directe la sessió, perquè teníem moltes inscripcions que superaven l'aforament de la sala, la qual cosa vol dir que realment ens trobem davant no només d'un tema que interessa, sinó d'un tipus de jornada que ja està consolidat i que d'alguna manera és esperat com un dels events més importants de l'any en l'àmbit de la victimologia aquí a casa nostra i fora de Catalunya. La majoria de persones sou persones de la casa i coneixeu perfectament el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, però per a aquells que aquesta sigui la vostra primera experiència en estar en aquesta casa, i de manera molt, molt resumida, dir-vos que d'entrada aquesta és la casa de tothom i que és l'instrument amb el que el Departament de Justícia s'ha dotat per disposar d'un espai on de manera especialitzada poder oferir formació i fer recerca i obrir-se a tots els actors, doncs, que estan fent formació i recerca en els diferents àmbits del qual el Departament de Justícia n'és competent: el de l'execució penal i atenció a la víctima, el de l'administració de justícia, el de d'aquest i entitats jurídiques i, molt recentment, a partir d'aquesta nova legislatura, doncs, els temes de memorial democràtic i els temes de diversitat religiosa. I, doncs, aquests són, en principi, els continguts de treball, i com veieu, les derivades d'aquests continguts de treball poden ser múltiples i diverses i donen per fer tot el que fem a l'any i quatre vegades més. Bé, centrant-me en la jornada d'avui, jo penso que combina molt, molt perfectament el que és l'essència del que ha estat aquesta col·laboració ja de temps amb la Societat Catalana de Victimologia, amb la societat civil representada aquí per la Fundació Vicky Bernadet, històricament per la Universitat de Barcelona, que és el posar damunt de la taula, dintre de l'àmbit, en aquest cas de la victimologia, aquells temes que susciten més interès / preocupació tant en l'àmbit acadèmic com en l'àmbit aplicat, doncs perquè aquesta és una ciència, doncs, que ha anat guanyant pes, s'ha anat fent espai. Això ha anat acompanyat d'un desenvolupament legal i un desenvolupament de la cartera de serveis, doncs, que avui en dia no sigui només matèria de discussió teòrica o de discussió acadèmica, sinó que també sigui matèria d'atenció i d'intervenció a peu de carrer per part dels professionals. Per això avui aquí tenim aquesta barreja del món acadèmic i del món directament professional. I com no podia ser d'una altra manera, això obliga a que el tema que s'esculli sigui un tema que respongui a coses que estan passant, a coses que estan preocupant, i que per tant la jornada ajudi a donar una mica de llum i potser, és el meu punt de vista, com a bona jornada aporti tantes preguntes com respostes, però que com a mínim les preguntes siguin les més correctes possibles, debat per descomptat, i que en aquesta barreja, doncs, repeteixo, versi sobre un tema de màxima actualitat. I en aquests moments, doncs, un dels temes que tant a l'acadèmia com a la pràctica
preocupen i preocupen molt és la incidència de les conductes violentes i de les conductes d'abús sexual dintre del que és el context de les parelles joves. I escoltava, ahir t'escoltava mentre anava en un taxi amb una entrevista que donaves per ràdio i plantejaves fins i tot aquest concepte de jove, no? Quan comencem a considerar que tenim subjectes d'estudi, a quina edat, no? I com això ha anat canviant i com fins i tot això pot ser el principi de la discussió en un moment determinat. Bé, en qualsevol cas, és un tema que preocupa. La setmana passada Barcelona, amb el context d'una iniciativa bastant puntera, doncs de portar els debats a la societat civil, estava discutint noves formes de masculinitat, noves formes de feminitat i fins i tot temes que fa anys que fora es discuteixen i que tot just acaben de ser coneguts pel gran públic, com el concepte queer de la sexualitat, etcètera, etcètera, estaven en el debat. Per tant, estàvem, diguem, a l'avantguàrdia del replantejament dels rols i del replantejament d'aquestes funcions, i en canvi notícies que apareixen i fets que es donen sembla que estiguin just en l'altre extrem, i això no es dona necessàriament o únicament amb persones d'una determinada edat que han viscut uns determinats contextos culturals, uns determinats rols, sinó que cada cop, i això ho estem observant diàriament des dels diferents serveis, doncs es dona també entre contextos de parelles molt joves. Aleshores, realment aquestes paradoxes ens obliguen a aturar-nos i a pensar i intentar saber què està passant. I llavors, des d'aquest punt de vista, la jornada, per tant, tindrà tres grans moments. Un, el que tindrem, com és bo, penso, tenint totes les jornades, dos persones que ens situaran des de perspectives diferents amb aquest què està passant des d'un aspecte potser més holístic, més global, més filosòfic, més d'enfoc d'alta volada. I després tindrem una taula més acadèmica en què des de l'àmbit de la recerca se'ns intentarà posar una mica de llum en realment descriure això, què passa, i potser se'ns començaran a donar primeres pistes de per què passa. I després tindrem un tercer espai on intentarem donar alguna resposta o com a mínim debatre què fer davant això que passa. Per tant, crec que tenim per endavant un matí farcidíssim de continguts, d'objectius. Tenim uns ponents de primeríssima categoria i serà molt bo que ens senyim el màxim possible, jo el primer, i ara callant i donant les paraules, aquest horari que tenim. Com a anfitrió, els anfitrions sempre han de ser diplomàtics i han de donar les notícies bones, però també han de donar els petits toques domèstics necessaris perquè l'event funcioni el millor possible. En sou conscients tots, però tenim un punt crític perquè això funcioni bé, que és la parada per l'esmorzar. Malauradament no estem en aquells temps en els que tots teníem un espai en els que ens reuníem i al mateix temps teníem l'oportunitat d'intercanviar entre nosaltres, i ens hem de dispersar una mica als voltants del propi centre d'estudis, i això crea determinades dificultats. Com més ens ajustem a l'horari en aquest moment crític tots plegats, més fàcil serà arribar al final, havent tingut temps per l'exposició, el debat, la discussió, i més enriquidora penso que serà la jornada. Sense més, cedeixo la paraula a la senyora Vicky Bernadet, vella coneguda i amiga de la casa. Vella segur, coneguda no sé jo. Hola, bon dia a tothom.
El primer que haig de dir és el mateix que ha dit el Marc, que és d'agrair que hi hagi una sala tan plena, que hi hagi homes, que hi hagi dones, bueno, les dones és normal, i per tant és realment magnífic veure la convocatòria, la resposta a la convocatòria, i sobretot perquè en el títol hi ha la paraula violència i que hàgiu vingut perquè esteu intentant saber més, per intentar fer-ho millor, perquè som molt conscients, jo crec que estaríem tots d'acord si ara féssim aquí una enquesta o de la importància de la prevenció. La prevenció de la violència, per mi, crec que se'n fa poca, en parlem poc, o no es fan debats valents, cada vegada més, aquest n'és un. Per què? Doncs perquè des de la nostra fundació, que fem activitats amb joves, amb preadolescents, adolescents i fins i tot menors, ja ho sabeu, doncs, i en alguns casos amb nanos i nenes en situació d'exclusió social, és que la violència hi és molt present. I és molt present en com es relacionen, en com hi ha les relacions de poder dins dels grups, no? I aleshores també som molt conscients del que costa de frenar-ho, perquè no és una qüestió que es pugui frenar en una activitat o no, hi ha d'haver una certa previsió de com eduquem els nostres nens o quan comencem a fer prevenció en els nostres nens i nenes, perquè hi ha d'alguna manera, d'una manera natural, treballin el respecte, els límits i la violència. I això encara ens falta una miqueta. Per tant, crec que és una de les feines d'aquesta jornada mateix i espero que de moltes d'altres, perquè ens fa una mica de por la paraula violència i a la vegada suposo que ens fa por també abordar-ho. Això, si ho ajuntem amb la... Bueno, potser seré una mica dura, però és que no em surt una altra paraula ara, la covardia d'entomar la prevenció en aquest àmbit, doncs fa que d'alguna manera ens hi hem de posar, com sigui, de la manera que sigui. Per tant, espero que aquesta jornada ens serveixi com a societat, però també a tots vosaltres, i comencem a parlar d'una manera honrada, sincera, sobre què significa que hi hagi violència entre joves i entre els més petits. Per tant, encantada la vida i espero que tingueu una jornada esplèndida. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicky. Finalment, cedeixo la paraula al Josep Maria Tamarit, com he dit abans, president de la Societat Catalana de Victimologia. Ell mateix, quan acabi la seva intervenció, convidarà els primers ponents perquè pugin a la taula i així, sense solució de continuïtat, donarem continuïtat a la jornada. Molt bé, gràcies. Bé, primer de tot, bon dia a tothom i vull manifestar la meva satisfacció per haver pogut fer una edició més, ja és la vuitena d'aquest cicle, d'aquesta sèrie de jornades de victimologia que vam començar l'any 2010 a partir d'una col·laboració entre quatre entitats que hem anat mantenint. Els primers anys ho vam fer al recinte magnífic del Paranimf de la Universitat de Barcelona. Aquestes últimes edicions les estem fent aquí al centre d'estudis, però això evidentment no treu la continuïtat ni tampoc ha afectat el poder tenir doncs, una ampla capacitat de convocatòria, no? I per tant doncs, és sempre un motiu de satisfacció. Gràcies per tant primer de tot a tots els assistents i gràcies ara en nom d'un dels partners organitzadors, no? de la Societat Catalana de Victimologia, als altres col·laboradors, especialment al centre d'estudis, doncs, per tot el suport des de tots els punts de vista logístic, financer, de coorganització, de disseny del programa i bé, he pogut mantenir doncs, aquesta col·laboració durant 8 anys, penso que és una cosa molt positiva, no? En segon lloc, voldria agrair als ponents, especialment quiero agradecer a los ponentes que habéis hecho un mayor esfuerzo por venir aquí, y concretamente pues a José Luis Graña, Carmen Viejo o Lorena Menes, que habéis venido para estar hoy aquí con nosotros en Barcelona y que bueno, espero que estéis bien aquí, además de que nos vais a aportar muchísimo, que también sea para vosotros esta jornada lo más agradable posible. Bé, només voldria destacar que al llarg d'aquests 8 anys hem anat tractant molts temes i per tant hem anat recorrent d'alguna manera doncs, tot el que és el programa de la victimologia, però incidint sobretot en qüestions que puguin ser d'especial interès
tant per a la pràctica professional com per a la recerca teòrica, no? Hem parlat de victimització infantil, de discapacitat, o sigui, de victimització en el col·lectiu de persones amb discapacitat, d'altres col·lectius de risc, de persones grans. També havíem de parlar, i així ho hem pensat aquest any, d'adolescents i persones joves des del punt de vista de la preocupació que en molts àmbits doncs, hem detectat per l'aparició de fenòmens que seria molt potser dir nous, però que sí que ens preocupen especialment o veiem en certa mesura com a fenòmens nous, no? De pautes d'abús, de pautes de violència en unes edats com és l'adolescència, la primera joventut, on doncs bé, hi ha sempre doncs, un permanent qüestionament de quina ha de ser la millor manera de donar-hi resposta, tant per part dels professionals com per part del sistema jurídic, del sistema penal, no? I bé, si complim amb el que és la vocació nostra com a societat científica, que el que volem és mantenir sempre i construir un pont de diàleg entre pràctica professional i recerca científica, a fi que la pràctica estigui el màxim possible fonamentada en la recerca i en l'actualització permanent de coneixements, però que alhora també la recerca estigui ancorada en la realitat, en la pràctica, i orientada i aplicada a la possibilitat doncs, d'una millora de la pràctica professional i de la intervenció per part de les institucions. L'altre aspecte del nostre diàleg és el diàleg interdisciplinar, no? Que també doncs, volem cultivar a través d'aquestes jornades i, per tant, el posar en una mateixa taula persones doncs, que venen del món de les ciències de la conducta, bàsicament de la psicologia, però també de les ciències socials, amb juristes, persones també del món associatiu o de les institucions. Bé, dins de les constrenyiments i dels límits d'una jornada de matí, doncs hem volgut posar tot això amb aquest objectiu. I bé, per tant, doncs, per no dilatar ja més aquesta presentació, doncs us dono a tots la benvinguda i espero que tinguem tots una bona jornada. Passem ja, doncs. Doncs moltíssimes gràcies i passaríem ja a començar amb el programa, convidant el senyor José Luis Gaña Gómez y la señora Carmen Viejo a subir al...